I el 25 de desembre, pum, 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 i amb 25 grans de virosta, pum, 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 anirem cap a Belém com ocellets carregadets de virosta i de Maria a fer parolos a l'establia. Pum, pum, pum. I què dirà la policia? Ui, ui, ui. I què dirà la policia? Ui, ui, ui. Si és per mi no ho sabran pas, no ho sabran pas, no ho sabran pas, que mai no els convidaria ni a Virosta ni a Maria. That's pum, pum. I el 25 de desembre, pum, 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 i amb 25 grans de Virosta, pum, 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 anirem cap a Belém carregadets, carregadets de Virosta i de Maria, fer parolos a l'establia. Pum, pum, pum. I què dirà la policia? Oi, oi, oi. Què dirà la policia? Oi, oi, oi. Si és per mi no sabran pas, no sabran pas, no sabran pas, que mai no els convidaria ni a Virosta ni a Maria. That's pum, pum. Jo l'escarda fàstic, ole! Que mai no els convidaria ni a Virosta ni a Maria. Merci. Xevi. Xevi. Fum, fum, fum.